dia des del cau de rabós esturbat, el tema de les tomàques seques. Sequete, ja després ja tu te les deixes en un pot, o te les deixes en oli, o com siga, i es frigen i tota la història. Depèn de la casa, la mania de cadascú. Això, així com ha quedat les ties este. Després he eixit un dia bo, He eixit un dia, ahir blanet, està plovent. Feia una ensenyadeta ahir que quan plou i tota la història està bé, no? Està bé. Com està? La bassa, mira. M'està omplint-se ahir, plovent i tot això. I més vaig aquí, però mireu com que guai que es veu el bancal quan ha plogut i tot. Encara no m'han eixit els alls, suposo que estarà al caure perquè aquesta és la tercera setmana. Eixit és brossa a punta pala, pareix com si ahir haguera jo sembrat, però no us enganyeu, tot això és brossa. La junça i tot això que hi ha. Mireu, l'hortet, el medicinal, allà el romer florit, així el que s'enrastra també, que va per terra també floridet, el fa vegaí, així està florida també, no recordo el nom, s'utilitza per a amerar l'auiassal de les olives, si tinc l'estèvia, aquests dos, està a punt de florir també, en fi, la juliana per allà, jo què sé, la menta, poleomenta, tinc també regalícia, en fi, que mola, això ja suposo que estarà acabant ja. En fi, les bledes també per ahir, que ha tingut un atac de formigues ahir que el Déu, allà tomàquets que encara me'n queden. Va haver un capsot que dia per ahí, no te entiendo, boniato, no sé qué, pueblerino, ya sabes. Yo sé que cuando yo entro al canal te pegan a mirar y a burlarse del personal, la mare que l'ha parit. Bon, en fi, i estem volia comentar també, estem al raïm, tu, un desastre això, un desastre. Vaig estar deixant-lo per a que es fera la pansa, si en recordeu, i el que van fer les vespes va ser picar la pell, menjar-se la molla de dins, i ala, cadascú com camó, saps? La figa sa mare el clot. En fi, codonys, ja parlarem dels codonys més avant, saps? I a veure si avui encetem, no ho sé, el panfígol ja veurem, no ho sé, en fi. Bo, que comença a banyar-me.